Benvinguda. Quina il·lusió, un altre cop aquí. Realment deus pensar que sóc super avorrida perquè sempre que ens trobem és per parlar de temes ben serios, però sí que és veritat que tu també ets coneguda molt per aquesta sensibilitat artística que tens, perquè estigui despistat o despistada. Belén Benets ha creat personatges amb una gran profunditat emocional, a més també has estat una gran defensora activa de tots aquests temes més de salut mental i també parles molt de la teva pròpia experiència per inspirar i ajudar els altres, que això és una cosa que es diu molt fàcil, parla de la seva experiència, però és molt complicat obrir-se i parlar d'un mateix i més de temes tan sensibles. Avui parlarem una mica del teu camí com a actriu, de com l'art t'ha ajudat en aquests moments més difícils, que és en el que ens estem centrant a dia d'avui, i sobre la importància de trobar una mica un equilibri emocional en aquest viatge. Jo et volia preguntar quins han estat els moments més importants de la teva trajectòria com a actriu, els que tu consideris. Importants per mi. Comencem directe, eh? Ja. Ni un com estàs. Bueno. No, sí. Moments més importants. Sento que l'obra que estic fent ara, que estem fent ara una obra a la Beckett que es diu Del fandom al trolet, sento que és un moment bastant important, o sigui, com a nivell artístic i personal, perquè crec que és com la cosa més difícil que he fet i més, no sé, com més complexa. I sento que ha estat un moment, o sigui, que està sent un moment bastant com d'upgrade, d'anar pujant escalons, saps? I tu com ho vius, això? Perquè, per el que m'has dit, se't veu la mirada que és com una sensació que et reconforta. Sí, totalment. O sigui, com jo estic molt contenta i per mi ara mateix és la meva vida, aquesta obra, i quan s'acabi aquesta obra no sé què faré, la veritat. Però la gran vida de l'artista, no? De viure t'obliguen a viure el moment, realment, perquè fas una cosa i és impossible pensar més enllà. Tu has sabut des de petita que aquesta era la teva vocació? No, què va? O sigui, com jo no... Mai pensava com en ser artista. Sí que sempre m'havia agradat això, com dibuixar, cantar i totes aquestes coses, però mai em plantejava, no sé, jo vaig estudiar el batxillerat humanístic, després vaig estudiar filosofia i després em vaig acabar ficant en el mundo del arte, però jo no pensava que em dedicaria a això. Era com, se quedarà com para siempre en un hobby, saps? I no sé com, al final he acabat i estic molt contenta. Bueno, també a vegades hi ha aquesta mania d'haver de seguir un camí per arribar a un lloc, com de tu escollir sempre la teva professió, i jo sento que sobretot en aquestes més artístiques hi ha vegades que és com una mica que la teva professió t'escull a tu, no? És a dir, tu potser no estaves estudiant això, però mai ho havies abandonat, sempre ha estat part teva, llavors que hagis acabat aquí no em sembla casualitat, crec que potser era una cosa com més inevitable. Sí, totalment. I no hi ha frustracions perquè com que no tens aquesta cosa de mi sueño es este y quiero conseguirlo i tal, doncs tot el que arriba és com, perfecte, saps? Sí. Que també se n'ha de saber, esperar que t'arribi el que t'arribi, perquè molts cops ens marquem una cosa i és, jo vaig per aquí i fins que no arribi aquí no paro. I el saber escoltar i veure i dir, hòstia, poder l'univers m'està portant una cosa que és millor i jo per cazurro estic allà. El fet aquest de, uau, que això també és una virtut i es treballa. Totalment. I jo és que no tinc objectius mai, no tinc cap ambició, o sigui, com... No, soc zero ambiciosa, aleshores per mi està perfecte com anar escoltant i el que vingui. I òbviament de vegades sí que té com és una merda quan no arriba res, saps? Però no, soc incapaç de posar-me objectius. També admiro a la gent que és capaç de ser ambiciosa i arribar a un objectiu. Jo no sóc així, no sé què vull. Jo almenys, Manu, digues, Pau, si em permets fer l'apunt, home, i tant. perquè jo he canviat molt la meva manera de veure la vida des de que actuo més així. I me n'he donat que el com acabem arribant al lloc no és tan important, que és més important saber on volem anar o què volem. I que molts cops ens acabem frustrant per al com i que volem ser les persones que acaba descobrint com serà i dissenyant el gran pla i
ens acabem anant per un altre lloc, que no, de que és molt més fàcil tot plegat, i de que la manera que m'he donat que t'arriben més ràpid les coses és quan no vols controlar el com. Total, sí. Fluir, no, Pau? Fluid. Jo, algo que admiro molt dels actors i les actrius és que teniu aquest talent de fer-nos pensar que és molt fàcil. Ens fiquem una pel·li, una sèrie o venim al teatre i sembla que us sortim un moment, no? Es diu una frase i ja està. I realment a darrere hi ha un procés de creació de personatge, hi ha un procés de creació de l'escena, de treball de guió, no només molt difícil, sinó que comporta una gestió emocional d'arribar a unes emocions profundes, que jo crec que això pel cos ha de ser molt bèstia. No sé com ho vius tu. És bèstia, però també és alliberador d'alguna manera. M'encanta fer funcions i anar cada dia al teatre i aquesta funció que passa com per molts estats. És veritat que amb la Berta, per exemple, com a directora, ella tampoc és una persona que ens obliga molt a una formació de personatge, ella bucea en tu pasado i en tus cosas para tal, tampoc arribes tan deep real de que connectes amb, saps, con tus traumes. Però sí que m'ho passo molt bé perquè és això, em permet com durant 1h40 com estar superloca, ser un personatge superborde, quan jo a la vida no sóc gaire borde, saps? Soc bastant tímida. Com em permet expressar-me d'una manera que és curiosa perquè jo no sóc així, però d'alguna manera és alliberador, no? Perquè segurament estoy por ahí soltando cosas que si no, no les expressaria així. I creus que el ser actriu en la teva vida t'ha ajudat a ser més conscient de les teves emocions i saber-les gestionar millor? O ha fet l'efecte contrari, de com que estàs tan connectada amb les teves emocions que de sobte la teva vida personal és més caòtic? A veure, connectada amb les meves emocions m'he sentit sempre, jo crec que el que m'ha ajudat més és estar en connexió amb el món, saps? Perquè jo, és la meva manera de relacionar-me i d'expressar-me i de ser, perquè d'altra manera jo, si no, a la vida soc molt més tancada i soc molt més... no sé, no trauria tantes coses. És com... Però a nivell de connexió amb les emocions, crec que ja ho tenia. Simplement ara les trec. Ja venia de casa. Sí. Tens algun personatge, algun referent que t'hagi marcat molt? Hòstia, doncs mira, ara últimament estic molt obsessionada amb un grup d'homes. Jo ara fa uns anys que sóc molt fan del Carlo Padial, no sé si sabeu qui és. És un tio que té un podcast, és director de cine, està com superboig. I sí, com realment té un món molt particular, és una persona molt neuròtica i viu també molt aïllat del món, i últimament, com jo estic que em sento molt aïllada del món, m'identifico molt amb aquests personatges i a través del seu podcast vaig conèixer un altre personatge que es diu Jordi Ganchitos, que és un altre friki, no el coneix ningú, però és un senyor que fa cançons superrares, però viu allà com un poble tancat a casa seva, no sé què, i a mi ara... o l'Albert Pla mateix, jo ara mateix em sento molt identificada com amb aquests personatges de senyors raros que hacen lo suyo en su casa. De sobte et sents identificada amb senyors, això sí que ho veus, ha estat un plot twist. Ja, és que no t'ho esperaries, però és que em sento molt senyor jo de vegades, de veritat. A vegades toca ser una mica senyor. Sí, totalment. Tota aquesta jornada d'avui de gent que gira entorn una mica en aquests moments més durs de la vida, en aquesta resiliència, en el buscar el benestar emocional. No sé tu a quines eines t'has ajudat quan has passat per un mal moment? Jo crec que és important, i ara estic com aprenent a fer-ho encara, però perquè m'he donat que no ho he fet en general, que és com important respectar-se a un mateix i a vegades és molt difícil, perquè de vegades des de dins, jo què sé, a mi em frustra molt com això, com ara estic en un moment molt tancat, molt tímid tal, i em frustra i voldria ser més oberta i estar més al món i bla bla, però realment respectar-me vol dir respectar que potser ara tinc més pànic a sortir cap a fora, saps? Ara i des de fa temps. I és com... per mi està sent com un aprenentatge ara no voler ser el que crec que hauria de ser com per ser una persona guai, funcional i bla bla, sinó intentar ser com el que puc ser i respectar les barreres, saps? I no sobreforçar la màquina, que de vegades és difícil.
Totalment. Tu creus que el fet de ser actriu t'ha ajudat a conèixer millor la teva identitat? És a dir, el fet d'interpretar tants personatges, de dir, ostres, doncs mira, tal cosa no l'havia fet mai o no havia actuat així, hòstia, m'hi sento identificada o és part de la meva identitat. M'ha ajudat, o sigui, és el que deia una mica abans com de la meva manera d'estar al món. L'altre dia li deia a la Berta, en plan, jo crec que jo no se'm dona bé la vida i per això se'm dona bé com actuar, saps? Perquè tinc molt la sensació de que en general a la vida i al món em sento una mica descontrolada, com un pez fuera del agua, i en canvi als escenaris, sigui fent una obra o cantant o sigui fent el que sigui, tinc una sensació de control que per mi és molt maco sentir això, saps? Perquè és realment, estic molt més a gust allà que a qualsevol altre lloc. Aleshores crec que m'ha ajudat molt a sentir-me segura en algun lloc. També jo crec, m'encanta que hagis dit això perquè jo crec que és just el tema, no? El tema del control. Que moltes vegades sentim que tot està bé quan tenim les emocions controlades i és que no hi ha res més incontrolable que les emocions. És a dir, tant de bo poder dir, va, apreto un botó i ara sóc feliç o apreto un botó i ara ploro perquè em ve de gust. Jo crec que la millor manera de controlar les emocions és acceptar que no les podem controlar només en escenaris ficticis com és literalment dalt d'un escenari o en un teatre. Llavors, això també és un punt molt important, que a vegades entrem en aquesta frustració de per què no sento el que hauria de sentir, i és que no, les emocions no les podem pactar. Jo crec que això és un punt molt important. També una altra cosa de Hienka, d'aquesta xerrada, no és només parlar com ho vivim nosaltres sols, sinó també el nostre entorn. Perquè que ens ajudi i no deixar-nos ajudar també és molt important. Llavors, jo et volia preguntar quin ha estat el paper del teu entorn, quin entorn ha estat el que t'ha ajudat en aquests moments més difícils? Clar, doncs depèn del moment, però sí que és molt important l'entorn i també quan vius un moment baix o estàs en un moment més flojito, també és curiós perquè necessites un entorn concret i potser el que abans era un entorn més obert, amb més gent, amb més tal, no et serveix i necessites tus 3-4 personites de confiança i ja està. Aleshores jo tinc a mi em serveix molt la meva mare, la meva parella, algunes amigues, jo hi ha com unes personites que a mi em fan sentir segura, que sobretot i això jo és ara com el que necessito més, saps? Com llocs on sentir-me segura de veritat i ho trobo com amb poques persones i en aquest sentit és molt guai com poder estar amb gent i no sentir-te jutjada, que és com una por que sempre tinc, que em jutgin. Has hagut de trencar alguna relació d'algú que no et feia bé perquè no anava en la mateixa direcció en la que volies tu? No, o sigui, no en aquest sentit de que anava, o sigui, com de que algú m'hagi fet alguna cosa o jo hagi hagut de trencar la relació com perquè no em senta bé aquesta persona, però sí que naturalment, quan passes moments d'aquests, hi ha relacions que s'han desfet, sí, una mica pel que dius, perquè no estàs en les mateixes i a vegades hi ha relacions que en moments es desfan i s'allunyen i després es tornen a juntar, que també són coses maques, saps? D'amistats o coses com d'anys que passes per fases on potser no pots estar tan a prop i després tornes. I això també és bonic. Sí, de fet, me'n recordo l'últim cop que vam parlar sobre aquest tema, que em deies que formar part de l'entorn d'una persona que està en un moment molt baix, ja sigui de depressió o sigui l'episodi que sigui, és molt complicat perquè sents que no estàs ajudant gens, perquè costa molt donar consells productius, costa molt empatitzar, costa molt entendre, l'altra persona no vol que hi estiguis, però tu sents que com a amiga hi has de ser. I realment la millor manera d'ajudar a vegades quan ets amistat o algú o familiar d'algú que està en un mal moment és simplement el ser-hi, no? I el respectar, per molt que no sàpigues ben bé què dir o com aconsellar, el respectar les emocions de l'altre, entenc. Sí, total. I no ficar com pressió, suposo també, no? Perquè a vegades sempre hi ha la pressió quan algú està malament, com de venga, va, ¿cómo vamos a hacer, para que esta persona esté bien? Venga, arriba, arriba. I és com, bueno, calma. Jo almenys necessito calma i temps, saps? Va, 2 dies plorant i prou, ja n'he tingut prou. Sí, això passa molt. També, tu, a part de ser actriu, ets bastant activista. No sé si tu t'ho consideres, però crec que tens un paper molt important. I jo et volia preguntar com balances la teva part artística amb el teu desig com d'influir positivament amb els altres. És a dir, sents que tens molta responsabilitat social?
Buah, no. O sigui, com, de fet, quan aquí em van posar com activista per la salut mental, vaig pensar, què? En plan, no m'hi considero gens. O sigui, d'entrada, perquè no tinc formació ni tinc ni idea de tot això i mai m'ho he plantejat realment com de que sigui la meva missió, saps? O sigui, com jo em sento molt compromesa amb la meva professió i amb el que jo faig i ho considero el principal. I és que tot l'altre, en realitat, o sigui, com parlar de la meva experiència, de la depressió, de tot això, ha sigut, o sigui, més que una cosa d'activisme, una cosa de... Bueno, sí, o sigui, com de que sobretot en relació amb la maternitat sí que és veritat que hi ha pocs relats sobre tots aquests temes i quan se m'ha donat com l'oportunitat de parlar-ho sí que he considerat important fer-ho perquè hi hagi més veus sobre això que potser jo en el seu moment no vaig trobar. Sí que per una qüestió d'això, de que existeixin una pluralitat de veus, però no sé si soc activista, és que no sé què vol dir ser activista per la salut mental, no ho sé. Bueno, jo crec que el tema de la responsabilitat social no és tant una... O sigui, és a dir, és ser-ne conscient, és a dir, ser conscient que tu tens oportunitat de tenir un micròfon davant i hi ha gent que prefereix no explicar aquestes coses i doncs és totalment lícit, però hi ha gent que té aquest punt de consciència de dir, ostres, jo he passat per un moment molt dur, ningú va parlar-ho mai, si jo puc ara parlar-ne, doncs ho faré. Tu tens... Això m'agrada molt dels artistes, perquè els artistes que he anat coneguent, sobretot actors, tenen molt un autodiàleg, de que es parlen a ells mateixos en molts moments del dia. Tu tens autodiàleg amb tu mateixa? Sí, però jo crec que tothom, no? Una mica? O no? Com de xerrar en veu alta amb mi mateixa? Bueno, clar, perquè una cosa és que t'has de posar en el personatge que interpretaràs, però vull dir de tu mateixa, de dir, Belén, tal, estàs anant bé o no estàs bé, o para't un moment, escolta't... Sí, sí que, per exemple, ara en l'obra que estic fent ara és molt curiós perquè mentre entra el públic jo estic a escena sola, estic com allà damunt un llit i és com 20 minuts, mitja hora cada dia que estic sola i realment ha estat una mica una forta teràpia, saps? De cada dia haver-me d'enfrontar jo amb mi mateixa perquè no tinc res a fer allà. Bueno, tinc uns llibres, unes llibretes, com em puc entretenir una mica, però sí que és bastant heavy com un moment on he de fer molt aquest exercici de diàleg de, vale, què tal, com estic avui? Bueno, estic nerviosa i ho apunto, com tinc una llibreta ja ho apunto, saps? Com, vinga, focalicemos estos nervios, los vamos a apartar, no sé què, tal. Bueno, tens aquest problema, pues el visualitzes una mica lluny, ara vindrà la funció, i sí que, o sigui, com si tingués una gravadora de la meva ment en aquell moment, és bastant risses, perquè sí que intento fer com unes construccions allà per no desmuntar-me i aguantar per encarar bé l'obra. El tema de l'autodiàleg és com, no sé si tothom ho fa, però jo crec que tothom ho hauria de fer, o si més, a mi m'encanta parlar a mi mateixa, és divertidíssim, sento que poso molta ordre, saps? De veure, estem anant bé o no estem anant bé, saps? I crec que a vegades també hem de parlar amb nosaltres, que som qui més ens coneixem. Jo trobo que és molt necessari, no a vegades, jo et diria sempre, i crec que és el camí al qual pots arribar a moltes coses, perquè jo crec que és això, l'autodiàleg, que estàs dient a tu mateix el que vols, i és una manera també d'escoltar-te. Com et parles a tu mateix? Saps? T'estàs exigint coses, t'estàs donant espai, o sigui, al final vivim constantment relacionant-nos amb tothom, amics, família, gent de la feina, tal, i descuidem la relació més important que jo crec que és la que tens amb tu mateix. I aquest autodiàleg, aquest saber-te escoltar, aquest donar-te espai, aquest calmar-te a tu mateix, perquè tu, com fa ella, vull dir, tu pots calmar-me a tu mateix en moltes situacions. Exacte, tu t'has pillat parlant-te fatal a tu mateixa? Sí, cada dia, sí, sempre. Sí, crec que tots ho fem una mica, no? Però és això, com amb aquestes eines de l'autodiàleg, o sigui, com és una xorrada, però és com molt important sempre comparar-se, escoltar-se i dir, vale, tinc ansietat, per què tinc ansietat? Vale, és que m'ha passat això, he vist aquesta cosa que m'està fent sentir malament, tal. Perquè si no, o sigui, el fet com de no analitzar què t'està passant i quins factors t'estan posant així i tal, és el que després potser genera com esta nube negra, saps? De que et parles fatal, de que no sé què, tal, però potser el que hi ha darrere d'això no és veritat, saps, el que t'estàs dient, i si lo desgranes un poco pots analitzar i dir, vale, és que és això. No sé. Totalment. I tornant al tema de l'art, perquè ja que et tenim aquí, pots preguntar, no sempre tens una persona que tingui aquesta trajectòria artística. Tu creus que realment l'art té un paper d'influència gran en la nostra societat? És a dir,
que ens influeixen, és a dir, ara, per exemple, diuen, està molt de moda la salut mental, se'n parla molt. Creus que és bo? Creus que hi ha un perill de potser parlar-ne massa i malament? O banalitzar coses? De la salut mental. Sí, o de temes que estaven invisibilitzats i de sobte es visibilitzen i dius, bueno, ull, no? A veure com ho estem fent, això. Jo crec que està molt bé que se'n parli. Crec que de vegades simplement és difícil o és risqui una mica parlar-ne sense tenir en compte una mica com tota l'estructura del món, de la societat en la que vivim, del món capitalista, bla, bla, bla. O sigui, crec que hi ha moltes vegades el perill de parlar de salut mental tant i a vegades des de llocs, que és una lluita ja com molt absorbida també dins el sistema, hi ha una mica com aquest perill d'individualitzar molt els problemes i com posar molta responsabilitat en cada individu per ser millor, per millorar, per estar bé, per poder produir, per bla, bla, bla. O sigui, com que és evident que cadascú ha de fer un treball personal i una teràpia i un tot, però crec que el perill de que se'n parli tant és que ens oblidem de la part del que hi ha de col·lectiu i de social de tot això, saps? Totalment. És que t'ho preguntava perquè tu, a la teva trajectòria personal, sento que potser no està fet expressament, però jo l'admiro molt perquè sento que tot com t'identifica molt, són projectes que crec que tenen com... Potser no estan fets per activisme, però que, ostres, que crec que t'han creat una identitat. Has hagut de dir que no moltes coses o has set simplement... Saps? És a dir, és una cosa més pensada o és que ja et neix, que si no és un projecte que de veritat t'encaixi molt no podries fer-lo? Sí que hi ha hagut una mica O sigui, al principi no. Al principi he anat fent les coses que m'han sortit, que casualment totes m'han agradat. Bueno, també és que sempre he currat amb amics o amb gent que conec i m'agrada. I ara sí que, a mesura que han anat passant els anys, sí que m'arriben com diverses propostes i ara ja estic començant a dir que no. Perquè no com de soy Penélope Cruz y puedo aquí escoger lo que tal, o sigui, si digués que sí seria més rica i estaria més tranquil·la, però sí que és veritat que ara ja sí que porto uns anys començo a tenir la sensació com de que vull escollir bé les coses que faig i no m'agradaria fer merdes, saps? O sigui, com fer coses que a mi no m'agradés veure o que em donessin cringe. Aleshores... Que és difícil, aquesta balança, perquè també hem de viure i també hem de... Clar, és difícil, però és com que ante la balança jo ara mateix prefereixo ser una mica més pobra però seguir fent coses que m'agraden que dir que sí a projectes que no, perquè és que a més aquest món, o sigui, com ser actriu també és donar la cara, saps? Si em diguessin de fer de guionista en una cosa que nadie se entera que lo hago, pues bueno, ho faria. Sí. Però clar, com que estàs posant la teva cara i és això, construeixes com una mena de marca o d'identitat artística, ja m'ho he de començar a pensar bé. Com he fet amb els altres, m'agradaria per concloure, si vols donar un missatge a la gent que ens està escoltant des del teu punt de vista. Un missatge? Doncs jo diria que se hace lo que se puede, que cadascú ha de fer una mica lo que se puede i que recomano molt la lectura d'un llibre que m'estic llegint ara que es diu Política del malestar, d'Alicia Valdés, que parla una mica... fa com un anàlisi polític i des del psicoanàlisi com molt interessant, però també és easy de llegir. I la recomano molt aquesta lectura com per agafar una mica aquesta dimensió de tot lo social i col·lectiu que hi ha darrere dels nostres malestars. Jo recomano molt també seguir Belén Barenys de prop i tot el que vagis fent. Moltes gràcies per venir aquí, per tenir aquesta xerrada tan interessant, de veritat. Un fort aplaudiment. Gràcies. Moltes gràcies, Belén.